és el moment de l'enquesta. Aquest cap de setmana ens hem sortit al carrer els reporters de Ràdio Televisió Cardeu i hem preguntat als ciutadans de Cardeu què els hi va semblar els Òscars i la festa dels Òscars. Com sempre, com és habitual a l'enquesta, amb alguna sorpresa inclosa. Veiem-ho. Aquesta setmana hem volgut saber si la gent sap el que passa en el món. Sí, sí, però en el món del cinema. Hem volgut saber si els cardedeuencs van veure la cerimònia dels Òscars i quines en són les seves conclusions. Dintre vídeo. Sí, en diferit, un resum al dia següent. Què et va semblar? Bé, com sempre, entretinguda, interessant. I has vist la pel·lícula de l'Almodóvar? Sí, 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 fa poc. Sí, sí. Em va agradar bastant, bastant, sí. No, no, jo als Òscars tenia alguna cosa més interessant a fer. Estic molt contenta que tota la meva mare hagi sortit guanyadora. L'has vista? Sí, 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 l'he vista i m'ha agradat molt i recomano a tothom. Home, realment és curiós, no?, que l'Almodóvar doncs, tragués tots els sants, fes baixar doncs, a tothom, no? O sigui que, bueno, està bé, penso que reflexa una mica la nostra forma de ser mediterrani. Va ser la cerimònia dels... No, no la vaig veure, no. Resultats? Sí, va guanyar l'Almodóvar. I alguna cosa de la cerimònia has vist que t'hagi sobtat? Sí, una mica l'actuació de la Penélope Cruz no és que m'agradés gaire, però bueno, suposo que potser qualsevol persona li podia haver passat el mateix, no? Però que s'ho tenien que haver preparat una mica millor per si guanyessin. Et veuries en cor d'imitar... El crit. Per la televisió de Cardedeu? Sí. Tot teu. Pero! Has visto la... ¿La ceremonia de los Oscars? Sí, la he visto. ¿Y qué le ha parecido? Muy buena, muy buena. Precisamente anoche estoy viéndola. Muy buena. ¿Y ha visto la película de la novela? ¿La novela? No, esta no. No la he llegado a ver. ¿Qué le ha parecido el grito que hizo la Penélope Cruz? Sobre el grito de él, muy, muy bueno, muy bueno. Sí. ¿Y usted sería capaz de ahora de imitarlo para las cámaras? Pues tanto como eso no lo sé. ¿Lo prueba? Lo probaríamos. Venga, pruébelo. Venga. Pues sí, en este momento me gustaría precisamente, siempre que lo viera y tendría ocasión lo veríamos. Gracias. ¿Vas a ver la cerimonia de los Oscars? Ah, no, no, no. No sé, estaba durmiendo aquella hora. ¿Y saps el resultat? Més o menys. Em sembla que va guanyar Sir Chaplin, no? Va treure un Òscar. I arran dels premis, penses anar a veure alguna pel·lícula que hagi guanyat? Aquesta de Sir Chaplin, sí. Vas veure la cerimònia dels Òscars? Sí. I què t'ha semblat? Home, doncs que la Penélope Cruz podia haver cridat una menys... Pedro! Pedro! L'Almodóvar ha estat una mica més breu. Podem fer una pregunta per la tele? De la cerimònia destacaries alguna cosa? És que no l'he vista, però parla de la reacció de la Penélope Cruz. No l'has vista? No. Si jo te l'explico, la imitaries per Ràdio Televisió de Cardedeu? No, no, no. Per què? Perquè no, no és plan. És que jo sóc molt tímida. Pedro! No m'interessa per res la cerimònia dels Oscars. Penso que és tot un muntatge i... que l'únic que serveix és perquè amb uns els hi vagi molt bé, els hi vagi molt malament, i tot plegat. I aquesta és la meva opinió sincera. Vas veure la cerimònia dels Oscars? Sí. I què t'ha semblat? Bé, un xou americà típic, no? Molta pasta, molts mitjans i bé. Aquí això no ho podem fer, home. Només la pasta que es gasten amb això, podíem fer la variant aquí, no? I què t'ha semblat el crit de l'Espanyol? Típica l'Espanyol. Vull dir, fantàstic. Ja ens va bé que facin coses d'aquestes. Vull dir, així no ens identifiquem amb el país veí, no? Vull dir, com són, ells són com són. Pedro! Pedro! Muy bueno, muy, muy bueno. D'aquesta enquesta n'hem extret dues conclusions. Una seria que és necessari tant merder per aquesta estrada? I la segona seria que molta gent del nostre estimat poble no té gaire vergonya, i això ens ha agradat molt. Molt bona nit i molt bona setmana.